Bona tarda. És un plaer per mi inaugurar avui aquesta exposició, avui 20 de novembre. Una exposició que és molt especial, doncs ha estat preparada durant anys. Fa més de 2 anys que l'Enric Ansés es va adreçar al Bòlit demanant per poder fer una exposició específicament en aquell lloc, a la Capella Romànica de Sant Nicolau. És un lloc que a ell li agrada molt i que ell sabia que acolliria molt bé una obra que és molt important en la seva trajectòria, perquè és la darrera, és una recent producció, una producció site específic que ha fet per la Capella de Sant Nicolau. L'exposició estarà oberta al públic fins a final del mes de gener. I és un honor per al Bòlit acollir aquesta obra de l'artista Enric Ansés, perquè és un dels artistes més rellevants en aquest moment de la ciutat de Girona, amb una trajectòria llarguíssima de gairebé 60 anys, de dedicació a l'art i també de dedicació activa i activista a la ciutat. Per tant, pensem que a tots vostès també els interessarà, tant com a nosaltres, disfrutar d'aquesta exposició. Enric? Bona tarda. Bueno, això són 2 peces que expliquen una mica un estat que en aquests moments es viu en aquest país. Però no solament és un referent del país, sinó és un referent mundial. Totes dues tenen molt a veure amb un fet essencial, que és les llibertats. Per un costat hi ha els aspectes dels moviments catalans que demanen que sigui atesa la voluntat d'aquest país d'entrar com a membre de la Unió Europea com a aportació catalana, i per un altre costat hi ha els aspectes de la migració dels països poc desenvolupats que venen cap a Europa, amb el qual en el Mediterrani, que ha sigut el mar referent de les cultures, també d'algunes guerres, en aquests moments és un cementiri de la nostra consciència. És espantós el que està passant. I aquests dos ensenyen una mica aquest estat. Després hi ha una tercera peça que és una mica una alerta del control que s'està costant mitjançant la tecnologia. No tenim de ser contraris a la tecnologia, però sí que en tenim de saber fer un bon ús. Això una mica és el que ensenya aquesta exposició. El comissari de l'exposició, Antoni Álvarez, és qui ha lligat a aquesta exposició i d'altres iniciatives que hi ha a la ciutat, ell ho explica. Bé, bueno, primer de tot, bona tarda, i que dir que ha estat un plaer doncs, poder treballar colze amb l'Enric amb aquesta exposició, que és part d'un conjunt de 3 més que es presenten a Girona. Concretament aquesta del Bòlit és un tema molt actual, molt punyent, crec jo, i sóc de l'opinió que no deixarà ningú indiferent quan la visiti. Llavors, doncs, res més que aprofiteu per acostar-vos a Sant Nicolau, que avui divendres 20 de novembre, una data una mica fatídica, certament, però avui inaugurem aquesta exposició d'aquí i us esperem a tots i a totes. Gràcies per la vostra visita.